en aquesta exposició trobem dos treballs, dos projectes. Una peça és Com perdre's a Alaska, és una revisió d'aquesta peça, i l'altra són uns dibuixos del projecte Transition Graphics, que és un projecte que està pensat per estar online, i aquí bàsicament hem imprès i hem afegit alguns dibuixos que va sobre canvi climàtic i emergència climàtica. És un projecte, diguem, de llarg termini, és una investigació gairebé artístic, però també quasi vital, i que porto molt de temps explorant una mica aquesta idea del retorn a la naturalesa i tot el que comporta, des d'un punt de vista social, antropològic, econòmic, emocional. I llavors el canvi climàtic o l'emergència climàtica forma part una mica d'aquesta, de l'ecoansietat que pot generar. Hi ha dues peces, una es complementen una mica. Una realment és directament, són dibuixos i està pensat en tractar aquest tema, en la part aquesta com més emocional de l'emergència climàtica, i l'altra és Com perdre's a Alaska 2, que jo li dic, que és aquesta revisió de la peça, que és una mica més complexa, és com un procés de treball posada damunt una taula. Llavors hi ha tota una sèrie d'objectes que tenen a veure amb aquesta idea de tornar a la naturalesa i seguint una línia conductora que és aquesta idea d'Alaska com un lloc idíl·lic, natural i perdut. És un viatge, és un paisatge que realment mostra una mica aquest contrast, aquest oxímoron d'un lloc idíl·lic, perfecte, que és aquest lloc a Alaska, com que ens podem imaginar, com retorn a la naturalesa, però després et trobes que realment està molt connectat amb el nostre dia a dia, que és el petroli, que és el canvi climàtic i és tot el desastre, podríem dir, ecològic que podem estar vivint.